Aquest matí s'ha presentat l'edició 2016 del Festival Lluèrnia, que es celebrarà el 12 de novembre. Entre les principals novetats de la cinquena edició en destaca l'arribada fins al riu Fluvià. Aquesta és una mesura que l'organització ha pres amb l'objectiu de redescobrir aquest espai de la ciutat. Una de les voluntats que té Lluèrnia també és redescobrir espais quotidians de la ciutat que d'alguna manera tenim oblidats i que podem mirar amb uns altres ulls, amb una altra mirada. Convidem a gent de fora que ens vinguin aquí i ens il·luminin aquell espai d'una manera o l'ambientin d'una manera que nosaltres normalment no el veiem perquè hi passem cada dia. En el cas del riu, em sembla que és, no solament el tenim oblidat, sinó que el riu moltes vegades l'amaguem. Em penso que és el moment també de reivindicar-lo com l'espai lúdic, l'espai per passejar, l'espai per mirar, és realment extraordinari. És un espai molt maco, el riu. L'arribada del recorregut fins al Fluvià permetrà també distribuir la gent en un espai més ampli de la ciutat per evitar les aglomeracions. Aquest matí també s'ha presentat l'Hortolana 2016. Serà l'arquitecta Clara Riera Escalona, que juntament amb el seu estudi d'arquitectes, Crea Arquitectura, serà l'encarregada d'idear l'Hort de la Llum. Lluèrnia ja és un festival d'arquitectura efímera, no?, amb llum i foc important a Catalunya, no?, que té certa repercussió ja també que comença a ser important, i a nosaltres doncs, ens agafem això amb molta il·lusió, molt engrescats i molt motivats de cares al 12 de novembre d'aquest any. Som arquitectes i fem arquitectura convencional, però sí que és veritat que aquest tipus d'intervencions serveixen al despatx doncs, com a bombolles d'oxigen i sobretot de revolucionen el que és el dia a dia, no? I aquest tipus de projectes el que fan doncs, és omplir-nos, no? Fer un exercici de creativitat important per mi, per l'equip. Com ja es va fer l'any passat, el festival seguirà participant al programa europeu Flaner, en el marc del qual es farà la instal·lació de la plaça Major. També, com en la passada edició, l'organització vol fer un acte públic de clausura, que es faria prop de l'antiga estació per habilitar aquest espai com a aparcament. Enguany, la imatge gràfica de Lluèrnia és un LED.